presentació de dita de Salvador Seguí, dita aquí de Tornabous, tot i que aquí es parlarà, bueno, una partida de naixement, una mica de conclusió, l'època de registres i això, pues, està una miqueta, va haver una miqueta de conclusió. A mi, bueno, estic encantat de poder presentar la biografia d'aquest personatge de Tornabous, que, bueno, va néixer aquí a Tornabous i va acabar una miqueta la seva vida a Barcelona, quan jo era petit, distrito quinto, que està allà a les platges, perquè jo he fet el viatge al revés, vaig néixer allà i he acabat aquí a Tornabous, vull dir que una miqueta com tancant el cercle. Penso que a pobles com nosaltres està bé que reivindiquem aquestes figures, igual que el d'arròs, el reivindico una miqueta de Lluís Companys, i penso que aquest llibre està molt bé perquè tot i ser una biografia sí que dona detalls de la vida del Salvador Seguí, però per gent com nosaltres és molt interessant perquè ho relaciona molt amb la situació política o la situació social en què es vivia. Va ser una època de gran agitació, de grans canvis, dictadures, bueno, estat d'excepció, la creació de la CNT, la vaga de la Canadenca. És una gent que va tenir una vida molt d'acció. Nosaltres, com a persones socialment compromeses, sempre anirem una miqueta aquestes èpoques en què les persones, doncs, a part de debats, a part d'això, sortien al carrer, barricades, vagues, lluites, no? Una miqueta el que passava moltes vegades, no? Agafar aquesta mesquilla de salts, dels màgics, de la gent que va fer la revolució social, no? I per nosaltres totes aquestes figures que barrejaven una miqueta la teoria i l'acció, doncs són unes vides, la veritat és que bastant interessants, no? I una miqueta el mirall. Nosaltres vivim en una altra època políticament molt correcta, en una situació d'una societat de masses, on la tecnologia està molt avançada, i no sé si es tornaran a repetir totes aquestes situacions, però la implicació personal va molt més enllà d'una teoria o d'uns debats, sinó que molta gent d'aquesta hi va deixar la vida, o la seva vida, o l'exil, sobretot, i tal, no? Llavors, llegir aquesta biografia doncs, bueno, és molt interessant, i conèixer, rescatar la memòria d'aquestes persones és molt interessant. No he arribat al final del llibre, perquè estava llegint una biografia de Barroco, també, i això, que ahí, al final del llibre, però sí que és molt interessant perquè, a part de fer una miqueta tota la biografia, després el llibre se posiciona sobre diferents aspectes del pensament de Salvador Seguí, com explica el llibre en els seus moments de presó i quan estava tancat va desenvolupar un interès sobre allò teòric, només va fer un llibre autobiogràfic o un senyor autobiogràfic, però sí que va fer moltes conferències, molts actes públics, va ser un gran orador, no? I, bueno, també va ser una miqueta, que us ho explicarà, però diferents aspectes de tota la situació social i del seu pensament social queden recollits també al final d'aquest llibre. El Xavier és doctor en història, a part de moltes altres coses, professor, llicenciat en filosofia, postgraduat en pedagogia, és un home molt vinculat a tota la recerca del moviment llibertari, amb 4 o 5 llibres acreditats per Virus Editorial, a part de novel·les i poemes. Vull dir que és un home que molt versat en aquest tema i serà un plaer escoltar-lo. També està amb nosaltres Jordi Martí Font, ha escrit el pròleg, un pròleg breu. Ell en aquest pròleg es defineix com anarquista i independentista, vull dir que la seva opinió després en el debat també serà molt interessant escoltar-la. I jo breument vull acabar aquesta presentació i donar-li pas a ells amb un parell de cites del llibre. El Jordi Martí Font, el pròleg, escriu escriu aquí una frase molt interessant, diu, parlant del llibre, que fa el pròleg, diu, aquí tenim un dels més evidents encerts del treball de l'historiador Xavier Díez. La voluntat d'explicar i fer accessibles els pensaments, les teories i els arguments explícits i implícits de la seva obra, afegint la seva figura a la llista de grans pensadors filosòfics i polítics del nostre moviment obrer i la nostra memòria dissident. Hi ha unes paraules del Xavier Díez, d'aquí dins del llibre, també parlant sobre Salvador Seguí.
totes les trobo que les tenia aquí marcades. Una miqueta pensant en la gent que ens hem reunit avui, que gairebé tothom ens coneixem i venim tots una miqueta de moviment social, que estem bastant implicats en dinamitzar una miqueta tot el que és la protesta, la denúncia i un canvi per un món millor. Diu, seguir veu una barreja d'entusiasme, espontaneïtat i ingenuïtat a l'hora d'enfrontar-se a un estat que, per a feliç que estigui, controla tots els mecanismes de poder, fins al més mínim detall, i s'adona que la convicció, la fe revolucionària, fins i tot la força i la determinació, no són suficients per bastir un món més just. Al cap i a la fi, aquestes són armes del proletariat que s'estavellen implacablement contra el mur de la policia, l'exèrcit, els jutges, la premsa, l'opinió pública i la resta d'instruments al servei d'un ordre més sòlid que no pas el que els propagandistes revolucionaris estan disposats a assumir. En altres paraules, veu que les revolucions no s'improvisen i que cal una gran preparació general i específica, no només per enderrocar el poder, sinó per bastir un ordre més just. Seguir està menys preocupat pel dia de la revolució que per l'endemà del dia que aquesta triomfi. I res més, us dono la paraula, Xavier, i ens anem una miqueta per iniciar d'allò. Estem a Tornabous, tu molts cops al llibre dius el sindicalista o el noi de Tornabous, però també quan parles del seu naixement dius que la data més probable és el 1877, a Lleida, que ens expliquis una miqueta breument. I després, per què et vas decidir que ets un home que ha fet gran recerca sobre el moviment identitari, sobre l'individualisme anarquista, després sobre la venjança de classe, una miqueta, per què la defensa de la universitat una miqueta tan cruel, la defensa de la universitat, i per què et decideixes quan tries un personatge del nostre moviment, per què et decideixes per salvar el seu. El Jordi Martín irà intervenir, bueno, ja anem intervenint els dos, i després suposo obrirem una miqueta un torn de paraules. El llibre el tenim aquí a la distribuïdora, el Camilo està organitzant-ho tot, deixeu-li 10 minuts, però qui trobi interessant aquest llibre amb altres materials que podrà jugar ja. Moltes gràcies, Camilo. Primer de tot, en primer lloc, moltes gràcies per haver-me convidat a aquesta sessió tan fantàstica, en aquest lloc tan fantàstic, i a més m'ha promès l'oportunitat. Per primera vegada, de posar-hi els peus a Tornabous, que és un poble mític, que abans comentava amb alguns dels companys que m'han acollit. Per cert, una puntualització, no venim de Barcelona. Ell ve de Barcelona i jo vinc de Girona. Sí que som de Barcelona i l'any 78, quan de cop i volta arriba una mestra a parlar-nos i a tractar d'ensenyar-nos català, en un entorn absolutament castellano parlant, de cop i volta comença a venir un peix de llibre que se suposa que hem de triar com a lectures, la primera vegada que veig paraules impreses en català, que és l'any 78, i hi havia el llibre, me va tocar a mi, vaig ser dels últims de triar, el llibre El Barcelonauta del novel·lista Pep Albanell, que explica la història d'un noi de Tornabous que arriba a Barcelona i li passen mil i una desgràcies. Jo, diguem, és la primera vegada que tinc notícia i constància d'aquest poble, i després, doncs, a mesura que tenia una companya de magisteri de Tornabous, després vaig, a mesura que em feia estudiar, evidentment, el lloc de naixement, el Carròs, el Lluís Company i el Salvador Seguí. Hi ha la introducció. M'ha agradat molt aquestes poques hores que ha pogut passar aquí. El poble té una política de memòria que està molt bé. Una política de memòria és important per tal que qualsevol comunitat que reivindiqui a si mateixa i tingui prou autoestima, no fas per mirar el passat, sinó per encarar-se cap al futur. I és una cosa que, diguem, jo hi tinc certa relació amb altres pobles de Terres de Ponent, que sé que necessita molt d'autoestima per poder tenir prou força com per poder-se projectar cap al futur. La pregunta de per què Salvador Seguí, molt simple, per un encàrrec editorial, així de simple. La gent de Virus em va proposar de fer una biografia. No havia fet mai biografies. En la nostra tradició historiogràfica, a diferència del món anglosaxó,
no hi solen freqüentar, no solen ser molt habituals a les biografies, però una vegada hi entres, que és un punt addictiu, en el sentit que descobreixes que les persones fan les idees, els entorns i els contextos les condicionen, però que les idees es projecten. Jo crec que Salvador Seguí, i puc entrar una mica en la polèmica sobre el coneixement, hi ha versions que el situen, diguem, a Tornabó, ell mateix es reivindicava com a tal i els seus amics més pròxims el reivindicaven com a tal. L'historiador Manuel Lladonós va trobar una partida de naixement que el situava a Lleida. Jo no hi entro en la polèmica, no em decanto, jo el considero, jo sempre dic, el noi de Tornabous, bàsicament perquè si més no, en les poques vegades que ell parla de si mateix, es ment el poble, i per tant, doncs, basa la seva voluntat, jo el considero com una persona de Tornabous. No, el seu arreglament de la seva mare, que era Tornabous, el seu pare era de Reus, per tant, doncs aquí tenia la polèmica. Però jo crec que, diguem, Tornabous, jo crec que en base a tots aquests homenatges que se li fa al col·lectiu a les trinxeres i en base a tot el que ha fet el poble, diguem, fa bé de reivindicar-lo com a tal, perquè quan fas una biografia d'algú, el que et trobes és la dimensió més profunda, i la dimensió més profunda denotes tots els errors que han comès les persones que t'han precedit a l'hora d'analitzar-lo, detectes i, diguem, descobreixes una mica el petroli, i aleshores jo, en aquest llibre, el reivindico no només com el sindicalista que ja ha estat reivindicat, no només com l'activista social, sinó jo el descobreixo com a pensador, com un pensador no català, no espanyol, sinó un pensador europeu, que projecta tota una sèrie d'idees que, com a tota ideòleg, no només són vàlides en el moment que les planteja i en el context en el qual hi viu, sinó sobretot cares al futur. Quan veurem, ja estem al debat i em vaig al que he detectat, planteja una sèrie d'idees que no són molt útils d'avui. Idees com això que comentaves, per fer una revolució, un canvi de model, no cal prendre palaus d'hivern, sinó bàsicament cal construir la revolució a poc i des d'un punt de vista col·lectiu d'una manera rigorosa, seriosa, sent puntuals, sent una diguem, autoformant-nos com a individus, sent capaços de gestionar al marge i en contra dels estats, o la idea bàsicament de que la relació entre el sindicalisme i els moviments socials i polítics és molt simple, utilitzar els polítics en un punt. Els polítics sempre intentaran utilitzar els sindicalistes, sempre intentaran utilitzar els moviments socials, però el que cal és que tothom estigui tan format a tots els nivells, a nivell tècnic, a nivell intel·lectual, a nivell polític, per tal que et manifoni el menys possible i puguis generar una societat amb plantejaments el mínim sectaris possible, el mínim dogmàtics possibles, el màxim flexibles i adaptables a la realitat possible, i diguem, saber barrejar, sobretot, el que seria, i el que ell va defensar sempre, no? Idealisme amb pragmatisme. Jo, a mi m'agrada reivindicar-lo com un pensador d'històric, en el sentit que Aristòteles és algú que reivindica que la virtut es troba en el terme mig, i el seguir més madur, el seguir que reflexiona des de la presó de la Mola a Menorca, és aquell que reivindica que, diguem, per aconseguir la revolució no cal, diguem, deixar-se endur per l'estètica, sinó pel treball rigorós, i això vol dir, diguem, el punt d'idealisme que ens pot portar, que ens ha de representar el motor per una societat millor, i el punt de pragmatisme, que vol dir ser, estar molt d'acord amb la realitat, amb tota la necessitat per aconseguir els teus objectius polítics i diguem, allò, solucionar els problemes al dia a dia. I sobretot ara, diguem, en Jordi, em volia comentar una mica perquè la introducció de Borja. Passo la paraula a Jordi. Bé, jo comentaré una mica com què hi ha abans del llibre aquest, perquè el llibre que presentem és aquest, el pensament polític de Salvador Seguí. Aquest segurament serà la història de Seguí de la contemporaneitat, és a dir, el 2015 cap endavant, segurament sortirà algun altre, però és interessant veure què és el que hi ha abans, perquè, sense cap mena de dubte, Seguí és un dels personatges més importants de la història
de Catalunya i de la resta de l'estat espanyol de tot el segle XX i la misèria damunt, precisament, del seu coneixement, del coneixement d'allò que feia, d'allò que va fer, de les seves idees i de, precisament, què va acabar creant, doncs és absolut. Absolut a tot arreu, no a Tornabous, no a Lleida, no als Països Catalans, sinó pràcticament a tot arreu. És un personatge desaparegut. I algú dirà, no, no, que va, si no apareix. No apareix amb la importància que té dintre de la història del país. Si tenim clar, i és així, que hi ha tres grans organitzacions al llarg de la història de Catalunya que arrecenen al seu voltant la més gran quantitat de persones agudes i per haver, aquestes tres organitzacions, tothom sap quines són, el Barça, el Club Super 3 i la CNT, està clar que la persona transcendental per tal d'haver construït aquesta organització, que és l'única de les tres, que no és una organització, precisament, podem dir clarament, absolutament ni governamental ni propagandizada, diguéssim, pel poder, doncs està clar que alguna cosa n'hauríem de saber d'ell més enllà de la seva cara o si va néixer a Tornabous o a Lleida o si va ser membre de la CNT. Una cosa que encara que és el més estrany, hi ha gent que algunes vegades no nega, però senzillament no diu. Hem de remuntar precisament als textos aguts sobre ell. I sobre ell hi ha un text primer, que és aquest text de Pere Foix, Apòstols i Mercaders, un text publicat el 1957, tot i que és un premi del 49, un premi Trueta, publicat fora de l'estat espanyol, evidentment, perquè no puc publicar això aquí. És un resum de biografies de personatges del moviment social i és la primera vegada que algú es dedica a fer una biografia, és a dir, explicar què va fer aquest senyor més enllà de la memòria oral, perquè la memòria oral, evidentment, desapareix, la gent és mort o és assassinada, perquè a partir del 39, evidentment, la desaparició física de bona part de la gent present en moltes lluites socials és més que evident. Per tant, aquest és el primer text que apareix, però d'aquí fins als altres tres que tenim, doncs passen pràcticament 25 anys. I passen 25 anys, evidentment, perquè tenim una situació que és impossible en què l'acadèmia que s'ha de dedicar a estudiar el passat per tal de conèixer-lo i que tothom més o menys el pugui i pugui tenir accés, evidentment no es dedicarà a fer històries de líders, en aquest cas, revolucionaris. Als 70, 74, 75 apareixen els altres tres llibres que tenim. Quan dic tenim, vull dir que estan a les biblioteques, perquè no estan ni reeditats, ni pràcticament es poden trobar. Però ara sí que tothom llança les seves biblioteques perquè donen un euro per llibre als llibres, a les botigues aquestes de llibres de segona mà, doncs alguns d'aquests llibres poden arribar a trobar amb això, amb les botigues de segona mà, però evidentment no són de van ser mai republicats. Manuel Cruells treu una, segurament, l'aproximació biogràfica, com a mínim, a nivell narratiu, més clara. Huertas publica, Salvador Seguí, El Noi del Sucre, materials per una biografia, que és això, però un material, són una entrevista a la seva vídua, textos que ell recull de diaris, un assaig d'introducció, una biografia, un coneixement, i Isidre Moles publica aquests escrits, que, com després suposo que explicarà el Xavier, és un text interessantíssim, però sobretot el fet que fins de seguir, que és un text en què la major part de gent que d'alguna manera va fer lideratges dintre del moviment obrer i del moviment anarquista específicament, doncs es poden seguir per tots els textos, tenim els textos encès de Peiró accessibles, tenim fins i tot textos escrits que són memorialístics, però que inclouen també bona part de pensament, com el Llibre dels Passos, etcètera, etcètera, etcètera. Tot això tenim accés, però els textos de seguir eren pràcticament impossibles de trobar perquè senzillament ell mai no havia publicat. Tot això és un recull de transcripcions de xerrades, de mítings, i els pocs textos que ell va acabar traient, que com explicava el Xavier, suposo, no són ben bé, no podem dir que siguin textos que puguem dir que els va escriure ell directament, però sí que com a mínim, això si ho podem afirmar, tots ells deriven directament d'allò que ell a vegades va dictar, a vegades va explicar, a vegades va dir. Entre mig d'això,
Per sort vam tenir la publicació de l'Escola de Rebeldia, que és aquesta novel·leta, perquè és molt curta, escrita en castellà, sobre l'arribada d'un jove a la ciutat de Barcelona i la introducció dintre dels mitjans més polititzats, obreristes i anarquistes, en aquest cas, que és, en certa manera, una autobiografia que va aparèixer després de la mort i que ja que posa en dubte que l'autoria fos seva. Aquesta novel·la, que ja té la publicació feta per la CGT, que pràcticament és introbable, és a dir, no sé que algú guardi coses d'aquestes per casa, va ser traduïda pel Jorn, que aquesta és segurament la primera d'aquestes publicacions que es pot trobar avui dia encara. Va ser traduïda al català i les mil cortes habitables són una mínima introducció al personatge, que com que és l'únic que es pot trobar en llibreries avui, a banda d'això que explicaré després, i el llibre que estem presentant, seria la poca publicació que fins ara hi havia. Hi ha aquesta més estranya, perquè és més difícil de trobar, del Rodrigo Lastra del Prado, que és una mica un resum biogràfic de l'autor, no aporta massa coses així com a noves, i dic que és difícil de trobar, però venim al nostre àmbit, de trobar llibreries per internet, i ens trobem davant de l'actualitat. Fixeu-vos que 40 un llibre, 70, 3 més, aquests d'aquí són de finals dels 90 i aquests del 2000, i aquí tenim l'actualitat, l'actualitat és el llibre que presentem avui, i cap després. Després tenim aquest Digueu que parla el Nou de Sucre, que és una aproximació biogràfica curta, especialment perquè fos accessible als lectors. Acaba de ser publicada ara mateix, la publicat del local de Barcelona. I després hi ha aquesta novel·la, Apòstoles i assassinos, que jo crec que és una gran novel·la pel fet que és una novel·lització tant de la vida centralment de Seguí, però també de companys i tot el voltant de lluita social del moment. I penso que és una novel·la important, però el fet que Antonio Soler és un escriptor jo crec que és molt bo com a autor i és accessible a un gran públic. Per tant, tenim aquesta cosa. I tenim finalment aquest llibre. Per què aquesta manca absoluta de textos? Ja no parlo del Xavier, diu que faran una sèrie, però per això és més imaginació que no pas realitat, perquè qualsevol societat que fos allò mínimament lògica entendria perfectament que, com a mínim, això és un objecte d'investigació, en la qual cosa la universitat es dedicaria, a partir dels departaments d'història contemporània, a estudiar això, per conèixer, encara que sigui el passat, per tal de combatre'l, si cal, però ni així. És senzillament una altra cosa, o sigui, el 70 van sortir 3 llibres, no van sortir des de la universitat ni per aproximació, i realment, o sigui, a l'entitat que científicament, estic posant moltes cometes d'això de la universitat, científicament, perquè no m'ho crec això, però està clar que no s'ha produït aquest fet, com no s'ha produït en cap altre àmbit dels moviments socials d'aquest país, precisament perquè els moviments socials no han interessat a la institució universitària com a tal, i molt menys a qui la paga o a qui en té la propietat directa, que és qui podria d'alguna manera establir això. Això, en certa manera, és una normalitat, encara que sigui un estany, perquè els estats fins i tot més totalitaris es dediquen a estudiar els moviments socials a vegades per combatre-ho. Però, en aquest cas, a l'estat espanyol, a Catalunya concretament, l'anarquisme, evidentment, una cosa completament fora de l'àmbit universitari, l'estudi fins i tot del moviment també, i el cas de Seguí, és a dir, el seu coneixement, doncs passa exactament el mateix. Per què has conegut Seguí avui? Doncs a partir d'un discurs, probablement, si no fals, no real del tot, a l'Ateneu de Madrid, del qual hi ha transcripció que corre per internet i si el busqueu el trobareu. Per què has conegut Seguí avui? Doncs per això, perquè som del líder social, l'únic social i punt final, i el seu un gran líder de la CNT. Va ser un líder indiscutible. És a dir, ara no anem a discutir sobre què va passar, en aquest cas l'afirmació és categòrica. Va ser un líder independentment de que l'anarquisme prescindís de líders o no. Va ser un líder que a més va ser també orgànic i a més va ser un líder que bàsicament va ser un líder de lluita. Ara bé, la cosa que porta aquest llibre, i això és importantíssim, és el seu pensament. Perquè estem absolutament acostumades a fer la paràbola gran que diu que... Bé, la parabòlica més que la paràbola, que les idees, si existeixen,
no condicionen la realitat i que són un afegit i que no sé què més, i sobretot que l'anarquisme com a tal mai ha tingut dintre de Catalunya grans teòrics. Aquesta afirmació no la fa jo, la fa, aquí sí que la fa directament la institució universitària. La gent que s'ha dedicat acaba afirmant això. No ha tingut grans teòrics. Hi ha grans teòrics, hi ha Kropotkin, Bakunin, Malatesta, i no continuo per no acabar la llista, però fins a l'actualitat. Però aquí no hi ha hagut grans teòrics. No, o sigui, aquí hi ha hagut grans teòrics, i per exemple aquests grans teòrics van construir el seu pensament i la seva pràctica a partir de la reflexió i del pensament. I aquesta és la cosa central i importantíssima del llibre, que situa a seguir com un pensador, i aquest pensament porta a un tipus d'acció concreta. És a dir, sense el pensament de seguir, i d'altra gent, evidentment, però de seguir de forma principalíssima, perquè precisament un dels principals de la gran organització anarcosindicalista, la CNT no hagués sigut el que va ser. Segurament hagués sigut una altra cosa. Les idees que haguessin portat a l'organització haguessin sigut diferents. Però l'organització, perquè la CNT era una organització, evidentment, l'organització tal com va ser, tal com es va comportar i tal com es va bellugar, sobretot en el temps en què ell va ser conseqüència, en bona part, de les seves teoritzacions i teoritzacions que estan indissolublement juntes amb una pràctica. És a dir, no estic parlant que ell pensés que els altres fessin, perquè anava tot junt en aquest cas. Però està claríssim que no és només, diguéssim, un líder al qual segueixen les masses, sinó que és un líder que és capaç de pensar col·lectivament amb altra gent, construir el seu pensament, convertir-lo a vegades en textos, quan té temps, quan està tancat a la presó, bàsicament, i que aquests textos, avui, i sí que hi ha una, bueno, acabo amb la crítica, el llibre no inclou, evidentment no és ni culpa seva, ni de virus, suposo, perquè l'haig encarit notablement, no inclou això que hem de tindre el 74 a la mà, que són els textos de seguir. Aquí arribarem als textos a partir de l'explicació que em fa el Javier. Però penso que la pròxima feina que ha de fer virus, no hi ha ningú de virus aquí, però bueno, és publicar els textos. Sí. És publicar els textos, que aquí els textos estan lliures de propietari, i és important. I si el virus descontrol, és igual. Algú que faci fotocòpies ben fetes, doncs que els textos són importantíssims. Perquè tenir accés als textos ens dona idea de com es construïa el pensament, i si ho comparem amb la realitat entenem perfectament que una cosa i l'altra anaven completament unides. I si no, no s'entendria ni l'organització, ni el personatge, ni tal. Acabo amb una cosa, que és que ens falta una biografia. La primera biografia contemporània que jo vaig conèixer que estava fent, la feia l'Àngel Rodríguez. L'Àngel Rodríguez va ser directora del Catalunya, la revista de la CGT, secretària de comunicació el 77, 78, 79 de la CNT de Catalunya, i ella, i va ser presidenta de la Fundació Salvador Seguí també, i ella va començar a fer la investigació que s'hagués convertit en la seva tesi doctoral, que s'hagués acabat, i s'hagués convertit precisament amb una biografia immensa de Seguí que anava fent tot l'any. No es va fer ser un editor, sense res, ella va morir fa uns anys i va quedar la investigació per acabar. Per tant, tot això hagués faltat la seva investigació, i em sembla que és important citar-la com a mínim com a homenatge amb ella, perquè era una persona que constantment demanava i públicament hi hagués un interès per seguir, que com que no trobava va acabar intentant ser ella, però no va acabar en cap moment. I l'última cosa ja, seguir, a mi m'interessa fer moltes coses, una que és menor, però que resulta interessant de dir, que té l'explico un pròleg, és el fet que en el seu llibre, Escola de Rebeldia, Seguí explica l'arribada d'un noi jove que ve d'un àmbit rural a la ciutat de Barcelona, a la metròpolis, i allà s'introdueix dintre d'aquests cercles així, més militants i més organitzats. I tot això ho fa de la mà d'un personatge que aquí anomena Luna. Luna és una afirmació que fa jo, i me la invento, però crec que és molt evident, és el seu petit homenatge precisament a una persona que ell va conèixer i el qual va homenatjar el 1912 publicant la capçalera que aquest Llunes, que no era Luna, sinó Llunes, havia fet al segle XIX. Era Josep Llunes, l'anarcocol·lectivista, bueno, aquestes coses l'he estudiat jo, per això el conec, però que és una mica, diguéssim, el precedent tan teòric com
en bona part pràctic també, hi ha 20 anys de separació, però aquesta cita dintre del, de l'Escola de Rebeldia i el, la edició 1912 que dirigeix seguir d'un únic número de tramuntana d'homenatge a Llunes, em sembla molt interessant per lligar aquest segle XIX que construïa també un pensament, en aquest cas col·lectivista, etcètera, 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 amb la gran construcció del sindicat anarcosindicalista al XIX que seguí, diguéssim, explica, teoritza i acaba fent, evidentment no que sol, però sí com a major gàstic. I tancant aquí, diguéssim, escoltant algo que és un sentit del lloc. Una puntualització quan parlaves de que l'anarquisme no l'havia investigat ningú. A veure, un dels llibres que tinc més interessants dels que tinc allò també de TV és una història de l'anarquisme espanyol escrita per un policia de Saragossa, el comissari Eduardo Comín Colomer. Per tant, sí que existia un interès molt clar per l'anarquisme. És a dir, des de la mateixa pròpia policia, en el qual doncs, diguem, cartografiava diguem, tot el moviment anarquista i sí que tenia un punt de desautorització pública, però no menys tenia l'absoluta capacitat de l'anarquisme de generar el seu propi univers. És a dir, l'anarquisme, en el fons, diguem, això denunciava com Incolomer, està muntant una contrasocietat en contra de, diguem, allò, de Dios, pàtria i de Dios, pàtria i que per tant doncs, per això representava un símptoma de preocupació. És una biografia, és una història crec que publicada als anys 50, a més de Martín Colomer era un tio que havia combatut l'anarquisme als anys 30 a Barcelona. La segona qüestió. Una altra, el segon que s'havia interessat, per què l'anarquisme és tan fort a Barcelona? No directament, sinó a través d'un alumne doctorat, Vicenç Pibes, que a l'any 36 té 26 anys i viu com un drama la revolució del 36, perquè ell és d'una classe benestant, i veu clarament a la seva Girona i Barcelona, la seva Girona natal, però també a la ciutat de Barcelona, que la seva classe social és prescindible. Per què? Doncs perquè la societat és capaç de funcionar sense jefes, per dir-ho d'una manera, diguem allò, sense capatassos i sense directius. Més enllà de, diguem, de la violència que normalment sempre s'ha atacat, sempre s'ha tractat de tapar el que passa a la revolució del 36 a través del discurs de la violència, una violència que des del punt de vista quantitatiu, diguem, no és precisament superior a la repressió, per exemple, que es desferma després de l'alliberament de França. L'alliberament de França, l'any 44-45, la repressió que hi ha contra els col·laboracionistes és molt més sanguinolenta que la repressió que es produeix a la Guàrdia Republicana. I ho fa, diguem, i ell es planteja l'any 55, poc abans de morir, es planteja de per què a Catalunya diguem, és una de les capitals mundials de l'anarquisme i li encarrega amb un alumne seu que es diu Casimir Martí, que és un capellà, fer la primera tesi doctoral que ja l'ha estat sobre l'anarquisme. I que a més el Casimir Martí, que és un senyor que encara es viu, i que durant molts anys serà el capellà, un capellà d'aquest obrers, pàrroc de Bellvitge, arriba a la conclusió que és per la inutilitat de les classes dirigents catalanes, bàsicament. Això és la seva tesi. I també per una desconfiança que, diguem, a partir de l'experiència històrica, té la societat catalana respecte de l'Estat. Diguem, de l'Estat té l'experiència que és qui li ve a recaptar impostos i que de tant en tant el bombardeja des del castell de Montjuïc. És l'experiència, diguem, un estat obsolet que no és capaç d'entendre. I després hi ha una tercera onada, diguem, durant l'època franquista, d'interès respecte de l'anarquisme. I prové del món acadèmic. Prové del món acadèmic anys 60 i 70, pel món marxista, que és, diguem, també, que era molt traumatitzat davant de la idea de que hi ha hagut una revolució, una de les grans revolucions de les quals en parla Chomsky, de les grans revolucions del segle XX, que és la revolució llibertària catalana, de l'experiència de com una societat és capaç d'autogestionar-se d'una manera relativament competent, amb les seves pegues, amb els seus problemes, però més o menys, diguem, l'Estat s'enfonsa, però la societat no.
i és gent com l'Alba de Funco, que és l'autor d'aquesta frase: a Espanya no existeix una originalitat de pensament. Clar, perquè ell prové del món marxista, la major part dels anys 60-70, com és del PP, o és del PSUV, o diguem, una de les seves derivades, i per tant doncs, hi ha la voluntat de demostrar aquella frase d'Eric Hobsbawm dels rebels primitius, és a dir, els anarquistes o són violents o són tontos, o són ingenus o són, diguem, gent diguem, molt salvatge. Pues res, diguem, tenint en compte que al voltant d'una tercera, una tercera part de la societat catalana i probablement dos terços de la gent que són de classe treballadora diguem, té un avi o dos avis de la CNT, i no crec que diguem, fossin precisament salvatges ni gent. I de gent com l'Antonio Gorka, que també ho investiga, per tal de, diguem, donar la sensació que no hi ha cap originalitat, sinó que és tot acció, diguem, des del punt de vista de pensament, i que, per una manera, el que es tracta és de posar-nos fora de diguem, que les esquerres, com cal, racistes, i les que no creuen en el món marxista, que vol dir mantenir les estructures de poder, les estructures de dependència, les estructures de que un mana i altres obeixen, una estructura ordenada, és a dir, doncs, que és la forma natural, i que intentar diguem, generar una societat, com diria Kropotkin, no? Sense l'estat ni autoritat, sense que necessitat de que hi hagi algú que mani, pugui funcionar. Per tant, sí que existeix tot això. I de fet, diguem, la biografia que jo he escrit, que es diferencia una mica de les altres, en base a dos factors. Primer de tot, diguem, les biografies que hi ha anterior, que tu has escrit, totes tenen les seves virtuts i els seus defectes. Pot tenir la meva, no tracta de que no hi ha cap biografia definitiva, ni molt menys, la meva tampoc, però totes, diguem, volen ressaltar unes quantes qüestions. Perquè, clar, què passa? Seguir el maten als 35 anys, el maten com sent un gran líder, una persona de referència, una persona molt coherent, una persona molt admirada, i no només molt admirada pel moviment llibertari. Una de les coses que no s'explica és que és molt admirada també pel món cultural i pel món intel·lectual català i espanyol. Xenius, el gran artista del franquisme, considera com una de les persones més brillants de Catalunya. Companys, amb el qual manté una gran amistat i que forma part, diguem, del que seria el pòsit republicà de tota la vida, però també, en certa mesura, benestant, diguem, el considera un dels seus íntims amics. Un dels seus íntims amics. És l'única persona que anirà al seu funeral, perquè prohibeixen la publicitat del seu funeral. Serà com a advocat seu. És una persona, fins i tot, respectada pels seus propis rivals, però, diguem, un dels problemes de les biografies és que el considera un mite. Durant els anys 70 hi ha tota una onada de biografies que el consideren com el gran líder sindicalista, el gran activista, però en canvi hi ha molt poca gent que es para a pensar que en realitat és un pensador. És a dir, és algú que diguem, participa de la creació de l'anarcosindicalisme com a corrent teòric. Ja, l'anarcosindicalisme, diguem, es comença a elaborar a principis del segle XX, el Congrés d'Amsterdam, les tesis de Cornelissen. Ell contribueix a diguem, establir la seva, un punt d'originalitat, després ho veurem, originalitat, com podria ser, i en quina mena de relació ha de tenir el sindicat amb les institucions, fins i tot amb el món polític. I en tot cas, el que tracta també de fer que faci que sigui diferent aquesta biografia és contextualitzar-nos, contextualitzar la biografia del Seguí en el seu temps. Quan parlo del seu temps, no només del seu temps, sinó que diguem, des d'una perspectiva mundial. Seguí genera, participa de la construcció de la CNT i de la seva expansió durant la dècada dels anys 10 fins a l'any 23, en el període de la Primera Guerra Mundial, de la Revolució Russa, de la multiplicació dels estats i del mapa d'Europa, i de, diguem, dels intents frustrats de revolució i dels inicis de la reacció que comporta el que seria la reacció autoritària a tota Europa. I això és una cosa que normalment, a veure, un dels defectes que té la historiografia
catalana és guiar-se molt al Dalí i no entendre, diguem, el context internacional. A veure, una de les qüestions, per exemple, que a mi m'agrada ressaltar de seguir, és que un teòric anarcosindicalista que té un pòsit filosòfic potent, seguir és algú que no passa, diguem, arriba a l'escola fins als 14 anys, té una escolarització molt precària, com passa, diguem, com passa amb moltíssima altra gent, però té aquells trets que en base al que expliquen els seus companys, els seus coetanis, en base al que expliquen els seus companys de tertúlia, doncs és algú que té uns certs trets d'algú, diguem, amb una certa superdotació, amb una gran memòria, una persona que no se sap estar quieta, una persona, diguem, que li costa escriure, però en canvi és molt ràpid en l'art de la tertúlia i de la conversa. Quan parlem de tertúlia no parlem de la caricatura d'avui, sinó bàsicament de trobades de gent que comparteix, diguem, que elabora idea d'una manera col·lectiva en base a compartir pensaments i que surt de la tertúlia molt més intel·ligent i molt més culta del moment que hi havia entrat, perquè és una de les seves gràcies. Sí, sí, a mi m'agrada utilitzar, diguem, el símil de Sòcrates, la idea de la maièutica socràtica, és a dir, d'algú que a través de la conversa és capaç d'exposar i contraposar els seus punts de vista i a partir d'aquí arribar a un, diguem, com un instrument de coneixement, en el qual diguem, el coneixement arriba revelat en base a la col·laboració, una mena de pensament col·laboratiu. I com Sòcrates, doncs, considera que el seu pensament no pot ser reduït a un text escrit, sinó que necessita un punt d'oralitat. A més, Seguí és un gran improvisador, és un gran orador. Això és important en la cultura política dels treballadors del país. És una cultura política que, a diferència del dia d'avui, el qual a veure qui va el tuit una mica més enginyós, el que es tracta és dels mítings, els mítings com un punt en el qual hi ha una certa comunió entre l'orador i el públic, hi ha una certa remor, hi ha un cert escaldament, hi ha una certa litúrgia, hi ha una certa capacitat de concretar i improvisar el pensament i millorar el pensament possible, però hi ha també un punt de reflexió, és a dir, seguir passa per moments de gran activitat i moments, diguem, en el qual està tancat a la presó, de gran de períodes de reflexió profunda, períodes de lectura intensa i molt autodidacta. Seguir és algú que llegeix a Stirner, que llegeix a Nietzsche, que llegeix als grans teòrics de l'anarquisme, de l'anarcosindicalisme, que llegeix novel·les, que llegeix una mica de tot, com bona part dels treballadors fabrils de l'època, un punt d'autoritarquisme, que llegeix i coneix, i en certa mesura, el socialista Robert Michels. Robert Michels és l'autor d'una de les idees que avui dia fins i tot s'han popularitzat, que és la llei de ferro de l'oligarquia. És una idea molt interessant, que és molt present en tots els seus escrits. La llei de ferro de l'oligarquia té a veure amb que qualsevol, en una societat autoritària, una revolució, si no va acompanyada d'un canvi de mentalitat molt profund i un canvi d'estructures profundes, qualsevol revolució no resultarà res més que l'ocupació de la cimera de la piràmide social d'una minoria per una altra. És el que passa a la revolució russa. Hi ha l'imperi tsarista, en el qual hi ha, a dalt de tot hi ha el tsar, hi ha la seva aristocràcia justament per sota, i després hi ha tota una estructura de relacions de poder en el qual hi ha l'administració, el clergat, el que sigui, fins a arribar al treballador que, diguem, o al camperó que pica pedra tota l'estona i que, diguem, està sotmès. La revolució russa és un exemple de com una minoria revolucionària s'apropia, diguem, allò, pren el palau d'hivern, pren el que seria el cim de la piràmide i instal·la allà la seva pròpia aristocràcia revolucionària, però no modifica en absolut la relació de les forces de poder. De manera que l'estructura social es manté invariable i l'única cosa que hi ha hagut és un canvi d'amos. Però fins i tot, i aquí entrem a Stirner, que és el gran teòric individualista del segle XIX, fins i tot el que es produeix és un perfeccionament dels mecanismes de poder i sotmetiment, la llei de ferro de l'oligarquia. Aquesta és una idea que preocupa profundament a Seguí, que entén que
de res serveix una revolució si al final l'endemà tot continuarà igual. I el camperol ha de continuar igual d'explotat, i el treballador Abril veu que les seves condicions laborals continuen igual de bé o de malament, i que per tant el que cal és, més aviat, generar una contrasocietat. I com es genera una contrasocietat des del punt de vista de seguir? Fent del sindicat aquest instrument al servei de, no de la revolució, sinó del propi individu, com a persona, diguem, que practés la seva emancipació personal, però també col·lectiva, en base a, diguem, que aquest sindicat permet l'organització horitzontal dels treballadors, però no només l'organització dels treballadors en base a intentar aconseguir unes millores laborals o en base a intentar fer una revolució social, sinó també com a espai de formació, diguem, des de la més elemental, des d'aprendre a llegir i escriure, fins a una formació política, és a dir, aquesta idea de que les assemblees no han de ser una concatenació de monòlegs inacabables, sinó un espai molt útil de formació política, d'aprendre a construir sense el domini d'un per l'altre, fins al punt que arribi a una maduresa tan gran que al final el sindicat acabi com una metàstasi, infiltrant-se en tots els mecanismes de dominació que en la contemporaneïtat es diu estat, i que aleshores doncs, ja només calgui arribar, diguem allò, un copet, una petita empenta al que seria el cim de la piràmide, i que la piràmide social acabi substituïda per un món en el qual hi hagi, diguem, utilitzant el sindicat, però sobretot des de la que seria l'esperit i l'anarquisme. Per alguna manera, fa una altra metàfora. L'anarquisme, és a dir, aquesta idea d'una societat sense poder ni obligació, una societat que es regeix en base a la pròpia capacitat d'autoorganització de la societat en base a la col·laboració d'individus lliures, doncs que tot això sigui fet en base a, diguem allò, aquesta idea és l'esperit, però el cos, el que ho fa possible és el sindicat. El sindicat podríem, fins i tot avui, en la situació actual en la qual, diguem, hi ha una baixa sindicació, podríem fer assimil a la capacitat d'autogestió de la gent en base a diversos moviments socials, diverses cooperatives, en base a la voluntat de col·laboració dels individus per aconseguir una mica un món millor. Doncs això és la seva idea fonamental. D'altra banda, vivim en un context, Salvador Seguí es troba en un context molt peculiar, que és el context de principis del segle XX, en el qual hi ha una classe social, que és el proletariat, una classe social que cada vegada està més organitzada i té més visibilitat pública, que ha estat molt ignorada i menys tinguda per les societats, diguem, d'antic règim passada de l'època burgesa, i que és, d'altra banda, temuda, però que també es veu com una gran oportunitat pels sistemes polítics que es van gestant, els sistemes polítics liberals, les repúbliques a França, les monarquies a Rússia, a l'imperi alemany, a l'imperi hongarès, a l'imperi espanyol, i que, diguem, aquí hi ha aquests, els partits polítics que tracten de sentir-se tentats per intentar enquadrar totes aquestes masses tan incontrolables i que en alguns casos, la majoria dels casos europeus ho aconsegueixen. Els laboristes aconsegueixen enquadrar els treballadors, diguem, al seu partit, per aquesta època, disciplinar-los sota una lògica de partit per tal de canalitzar les seves preocupacions a través de la política. A França, els republicans i els radicals també més o menys aconsegueixen enquadrar els treballadors, fins i tot aconseguint que la CGT, diguem, el gran sindicat llibertari francès, acabi, diguem, una mica enquadrat en tots aquests moviments. El comunisme ja serà posterior. A Prússia, a l'imperi alemany i a l'imperi austro-hongarès seran els socialistes qui acabaran enquadrant els treballadors, i a Barcelona ho intenta el RUX. El RUX intenta doncs, enquadrar els treballadors, o els republicans, o fins i tot els catalanistes, intentaran enquadrar-los en base a controlar el proletariat. L'únic lloc, no, diguem, un dels pocs llocs on no aconseguiran que els treballadors siguin enquadrats en els partits polítics serà Catalunya. Diguem, per mèrit d'uns i de mèrit d'altres. De mèrit, en el sentit que l'estat espanyol és molt ineficaç,
i l'estat espanyol, per molt que hi arribis a un, diguem, a un acord, o fins i tot que per molt que l'estat determini que la jornada laboral màxima serà de 8 hores, després és incapaç de fer-ho complir als poders fàctics, és a dir, aquí l'any 19 s'aconsegueix la jornada de les 8 hores després de la vaga de la canadenca, però resulta que la burgesia desobeeix obertament l'estat i l'estat és incapaç de fer-ho, diguem, ja sí, per no tenir la voluntat, potser no tenim tan sols els mitjans, de fer complir aquesta llei i per tant doncs, els treballadors veuen que l'estat no és de fiar, que pot haver-hi una política ben intencionada de lleis contra el treball infantil però que no es compleixen, o de lleis contra el treball nocturn però que no es compleixen, que a més doncs, l'estat és un estat diguem, molt feudal i molt poc eficaç, per tant doncs, l'única relació que té amb els treballadors és a través de la Guàrdia Civil. I que per tant això seria el demèrit, però d'altra banda hi ha el mèrit, és a dir, la capacitat de la pròpia societat catalana d'articular-se d'una entitat prou forta i prou diguem, organitzada com és la CNT de l'any 1910, prèviament la Solidaritat Obrera del 1907, però prèviament també tots aquells grups llibertaris, sindicalistes que van confluint anarcocol·lectivistes, comunistes llibertaris, diversos grups que tracten de confluir des de l'aterratge finals del darrer terç del segle XIX. I aquí en seguit té un paper important en tant que activista, en tant que líder prestigiós, però sobretot en tant que pensador. Perquè una de les coses primeres que fa, que fins i tot sigui molt valorat pel moviment catalanista, és que és capaç de veure què hi ha al darrere de l'erruxisme, que és aquest intent d'enquadrament i nacionalització dels treballadors catalans per poder desnacionalitzar-los des del punt de vista català. I de seguida els hi veu el llautó. Diguem, els llibertaris catalans estan en contra del servei militar, els erruxistes estan en contra d'un servei militar on només hi vagi un poble, però hi vagi tothom. Anar a lluitar a les colònies com fan els, diguem, com els socialistes alemanys, doncs fan que els treballadors es deixin matar les trinxeres de la Primera Guerra Mundial, de la mateixa manera que els socialistes francesos, de la mateixa manera que els laboristes britànics, és a dir, enquadrar els treballadors per poder-los sotmetre, que en realitat el que vol, diguem allò, els derruxistes volen un sistema d'educació públic i laic i expulsar l'església del sistema educatiu per convertir els catalans en espanyols, com fan en aquells moments a França amb l'escola republicana francesa. És a dir, volen aconseguir que el proletariat català sigui una, diguem allò, un proletariat disciplinat i enquadrat d'acord amb l'Estat, i això porta a seguir no només a combatre en contra les idees, sinó a hòsties també. Seguir és denunciat pels derruxistes i seguir no té cap mena de problema anar a un míting de les russistes en el qual diguem, ell està en clara minoria i sortir a hòsties d'alguna manera, la qual li confereix un prestigi dins del moviment llibertari, però també un prestigi dins del catalanisme. I a més doncs, té la capacitat de salvaguardar el proletariat català davant de totes aquestes tentatives d'enquadrament. I la relació peculiar que té amb Aguet i amb Companys, que ells sí que formen part del que seria la política institucional a partir de les diverses experiències de partits republicans que tracten d'assajar i que ha generat diverses polèmiques en el món llibertari sobre si seguir, diguem, podria haver acabat com Àngel Pestaña generant el seu propi partit polític, la seva participació política. Jo aquí la meva opinió és que seguir és un tipus molt llest i diguem, es deixa estimar, es deixa utilitzar només amb la intenció d'utilitzar-los en realitat. És a dir, al final Seguir utilitza els republicans com l'Airet o Companys, primer de tot perquè el que hi heu explicat als seus escrits. La CNT té un problema, que és que hi ha pocs intel·lectuals, hi ha poques classes mitjanes i que per tant una relació amb el CATSI o amb els republicans pot permetre obrir les portes diguem, del sindicat a les classes mitjanes, perquè diguem, de treure-les. Perquè sap perfectament que si necessites generar una institució que pugui ser la CNT, que pugui substituir l'Estat com a un entramat institucional, ell, seguir és anarquista, però considera que calen institucions
diguem, per qualsevol cosa que substitueixi l'estat. Doncs sap que d'aquesta manera pot atreure en base a la capacitat de disciplina que pugui haver, la capacitat d'organització, la capacitat d'atractiu, tracta d'atreure els intel·lectuals, de fet ja passava tradicionalment en el món cultural, és a dir, els grans intel·lectuals modernistes, hi ha una llarga història de col·laboració, almenys des de la dècada dels 90, una llarga dècada de col·laboració que l'estat tracta de, diguem, de torpedinar en base, per exemple, al que seria el procés de Montjuïc, en base al que seria la repressió policial, hi ha una gran col·laboració, i seguir, diguem, de fet, hi ha coses molt significatives, que moltes de les reunions que fa la CNT les fa el CACI, diguem, allò que seria el centre de dependents del comerç, que precisament, diguem, busca aquesta, ampliar els treballadors fabrils al salt a taulers. I de fet la CNT acabarà tenint també, sobretot als anys 30, també la seva atracció respecte a altres camps, com serien escriptors, com serien intel·lectuals, com serien impressors, com serien metges, com serien mestres, és a dir, tot aquest tipus de situacions. És a dir, aquesta és la seva idea, que jo crec vàlida, encara avui, perquè al cap i a la fi, si cal construir una nova societat, la revolució no s'ha de fer d'una part de la societat en contra de l'altra, sinó en base a l'atracció per ser cada vegada, diguem, un sindicat o un entramat institucional alternatiu sigui cada vegada més fort fins al punt de que acabi generant el que és necessari evitar en el parany que explicava Robert Mitchell de la llei de ferro de l'oligarquia. No has de tombar ni prendre el palau d'hivern, sinó has de fer canviar la mentalitat a la majoria social, fins al punt que l'estat ja no hi tingui cap capacitat de poder contra el seu ciutadà. Bueno, podríem parlar molt més. Podríem parlar de la qüestió catalana, però si voleu deixem una mica per al debat aquest. Sí. Bueno, moltes gràcies per aquestes paraules. Com ha comentat el Xavier, hi ha molts aspectes a aprofundir, tot el tema del comunisme, tot el sindicalisme, tot el tema de l'educació, seguir, que creu, de persones formades actualment, tot això que comentes del CACI i gent preparada, tot això. Jo obrirem un torn de paraules per si alguna persona d'aquí del públic vol intervenir o vam preguntar alguna coseta sobre el llibre, i si no passarem també, després de paraules, després farem una breu pausa de 5 minuts, el problema serà que ens dispersem, intentem no dispersar-nos i tornar a entrar, i llavors començarem amb el debat. Aviva veu, Núria, vinga. M'agradaria saber que s'ha de pensar com inclou l'opressió de les dones i dins de la construcció d'aquesta institucionalitat, la revolució, i com hi ha de tenir, com veu, no? Tema de gènere. No ho he esmentat. No ho has esmentat. No ho he esmentat. A veure, és el món de la CNT és un món molt masculinitzat. Diguem, la major part de les dones que apareixen pel món llibertari són dones poc convencionals d'acord amb els cànons de l'època i no ho plantegen, simplement. Ell té una història peculiar amb el tema de les dones. Ell apareix a Barcelona i, diguem, allò, viu en un pis compartit, però avui diria un pis compartit, un lloc en habitació, a casa d'un llibertari que és Tonet, diu Antonet, un senyor de Palafrugell, que és un mig músic, també és un dels fundadors de la CNT, està casat, té dues filles, i aleshores, doncs, en seguit, diguem allò, acaba convivint amb la seva dona i amb les seves dues filles, Antonet torna, diguem, cap a l'escala, no? A l'escala. Antoni Puig, Tonet, li deia. I és la dona amb la qual tindrà després un altre fill, que després es morirà, als anys 30, i tindrà, diguem allò, tindrà, serà una unió lliure, perquè, diguem allò, no estarà mai reconegut, com bona part dels anarquistes dels anys 30 que consideraven l'amor lliure a tota unió monògama per sobre de la mitjana, diguem, per sobre de la mitjana de la promiscuïtat sexual de l'època, amb una fidelitat total i sense papers.
tema de l'amor lliure d'aquestes coses, hi ha debats d'aquest segle, sobretot en base al que vaig investigar la paranoia antidoctoral, diguem, apareix com a, diguem, les primeres discussions del poliamor i tot això apareixeran cap als anys 20, finals dels anys 20, anys 30, però la meva conclusió és que és més teòric que pràctic. El paper de la dona dins del sindicat, perquè la dona en aquella època també estava una mica incorporada al món laboral perquè se li va pagar més, no? No estava regulat i se li pagava més. I això, no sé si... Fins als anys 30 no apareixen unes quantes dones, diguem, en el sindicat, és un món molt masculinitat, d'esferes molt separades. I de fet les tertúlies, és un espai de sociabilitat, diguem allò, molt típic, doncs pràcticament no hi apareixen, a més no hi ha referència. Se sent bé per fer ja darrere, el primer. Jo volia dir que sí que s'ha volgut que és molt acceptat, perquè una tesi era inclús del món intel·lectual de Catalunya, ara no recordo els noms, però que en la CGT i algú en parlàvem, parlàvem gent del sector republicà, diguéssim, dir, no, però si aquests són els que parlen de negoci, és a dir, que a la CGT hi havia una mica de tot, no? Però que també en aquest cas, no sé si era un poble superior, no, no recordo. Però que eren una gent que coneixen molt bé la literatura catalana, que coneixen molt bé la història de Catalunya, i ells de la CNT. I després també dir que fins als anys 60, encara el meu padrí i el meu tiet, que eren els anys de la CNT, encara en parlàvem amb molta reverència del segon, o sigui, sempre. Sí, de fet, diguem, quan el van matar, va haver una vaga general brutal, diguem, Barcelona va estar a punt de revoltar-se, per això el governador civil no va permetre el seu funeral i només hi va poder anar, no va poder anar ni la seva família, l'únic que va poder anar va ser en companys perquè era el seu advocat, diguem, a fer, diguem, allò, signar un forma, diguem, l'havien enterrat com a testimoni, i després amb el Perones, que va morir poques hores després de l'atemptat, diguem, davant de la hi hagués una revolta, diguem, popular, sí que van permetre un enterrament que hi van anar més de 100.000 persones, en la gent, que va ser una mena d'enterrament substitutiu respecte del de civil. I cert, com es diu aquest, el Johnny Dors va, diguem allò, va fer elogis en Cèsum de Salvador Seguí, perquè a més alabava de la CNT, tenia una opinió molt positiva, cosa curiosa, no? El pare del noucentisme tenia una opinió molt positiva de l'anarquisme, perquè hi havia una gran preocupació cultural. A banda de sempre, hi havia hagut una relació molt profunda entre la literatura catalana i l'anarquisme, tu en saps molt més. El procés de Montjuïc, i Pere Coromines, per exemple, Basso i Torrents, són gent que està completament relacionada i que pràcticament s'ha de escriure, però alhora participa, no participa allò directament dintre de l'organització més estricta organitzativament, però sí dintre de l'àmbit cultural. I de fet, el procés de Montjuïc, entre els centenars de persones que van ser torturades a Tot de Montjuïc, Pere Coromines va ser torturat igual que qualsevol altre, quan ell va fer la participació. La major part de detinguts del procés de Montjuïc no tenen cap participació en cap fet violent. Són sindicalistes i anarquistes. I republicans, i catalanistes. Oye, fan pesca, l'Estat fa pesca de bruscament sempre. Diguem, quan has de fer una repressió, ajuntes els de sempre, els sospitosos habituals. Anarquistes, catalanistes, republicans, diguem, tot allò que no li... que no, diguem, no s'hagi noia davant de la Verge del Pilar, doncs, o de la Guàrdia Civil, és el mateix. I després ja, abans del Guimerà, diguem, allò que, si no arriba a ser les pressions dels Borbons, hauria tingut el Premi Nobel, això és una cosa que està documentada, havia fet diverses obres, tenen el tema, diguem, el tema llibertari, o el tema central, obra, per exemple, i amb una visió positiva. En aquest sentit, després d'aquest home, tu el pròleg també comentes una mica
de personal, que és on vas a la residència a veure la teva mare. Jo m'he casat això perquè de fet el germà de la Neus Català està molt rara perquè va arribar a tenir 101 anys i hi ha un... no gravau això, però a nivell, diguéssim, cultural tenia un bagatge cultural bastant més àmbit de la Neus perquè s'ha dedicat tota la vida d'alguna manera a fer classes i a llegir, a combatre també, però mai va voler estar enquadrat dintre d'organitzacions totalitàries. Els anava així, i per tant mai va estar dins del sud. I això, per exemple, havia fet enfrontar molt amb la seva germana, tot i que ell no era anarquista, era republicà i era catalanista. Però en una conversa que vam tenir, al mig de la residència on estava parlant, perquè els ells parlava cada dia així el diari, els diaris, cada setmana tres o quatre novel·les, llibres d'història, llegeixi perquè tenia 101 anys i no tenia vista pràcticament, l'anomenal, bueno, que ell va dir, jo soc republicà, no sé què, jo vull dir, jo soc més aviat anarquista. Què va dir? Però hi ha coses que ens uneixen. I jo vaig dir, Paco, jo davant del nom de Palau Seguí, me quadra com si fos... Tranquil, no? O sigui que dintre d'aquest àmbit republicà, catalanista, anarquista i moltes coses més al darrere, hi ha personatges que són molt, molt compartits. I això no vol dir que el seu enquadrament estigués dintre del catalanisme militant ni dintre de pols del republicanisme militant, sinó que la seva activitat dintre d'aquests àmbits i aquesta forma de fer créixer les coses a partir de l'adhesió comportava doncs, que quan hi havia realment problemes, doncs, la repressió, no, igual que el mirava curt a on anava destinada, doncs, l'antirepressió, evidentment, també feia una defensa general. Al moment, per exemple, que el maten, ell tenia por perquè l'anaven a matar, perquè de fet havien provat ja de matar-lo la setmana abans, i sabia que el matarien, però perquè tenia clar tots els seus exemples, i els seus exemples són els companys d'un republicà que han estat assassinats a trets perquè senzillament la policia de Barcelona es dedicava a això, la idea de cau de silenci. El cas de la idea és que ho persegueix constantment. No hem de perdre de vista, el que estava passant en aquells moments. Penseu, 1917, revolució soviètica, que vol dir que al cap de poques setmanes a la ciutat de Barcelona, a les ciutats on estan lluny, diguem allò, princeses i prínceps que feia quatre dies, diguem allò, ballaven al vals a Sant Petersburg, venen aquí gairebé, diguem, amb una mà davant d'una mà darrere i expliquen, diguem allò, tot el que van fer. Es posen molt neguitosos. A 1918, diguem allò, cau l'imperi alemany i cau l'imperi hongarès, diguem, Irlanda, 1916, hi ha hagut una insurrecció, la insurrecció de Pasqua, 19-20, independència d'Irlanda, 20-21, amb la caiguda de, diguem, de Rússia, 1917, independència de Finlàndia, Estònia, Letònia i Lituània, la descomposició del, diguem, de l'imperi alemany. A veure, Espanya és un imperi en decadència que ha tingut la santa llet que no tinc de nom de que cap, diguem, no l'han volguda a cap bàndol on estan dins de la Primera Guerra Mundial. Perquè si hagués participat, i segurament si hagués participat al costat dels alemanys, perquè és el que volien les elites, diguem, espanyoles, i el Cambó eren pro-alemanyes, doncs hagués, segurament Espanya s'hagués acabat descomposant. Per això, aquells que eren els dissidents, és a dir, els dissidents respecte de la monarquia, qui eren? Els anarquistes i els republicans. Per tant, doncs, ja saben on colpejar, perquè són veritables amenaces, diguem, a l'ontologia de l'estat espanyol. En aquest sentit, el llibre, jo crec que té una part molt, molt important, que es troba faltant moltes històries generals, fins i tot, o biografies concretes del món llibertari, és que seguit té una visió damunt de tot això. És a dir, ell no està fent aquí una revolució perquè va fer la revolució. Si el fa estar fent una revolució, dintre d'un context concret on hi ha possibilitats precisament de trencament d'imperis, de partiment d'estats, i per tant, dintre d'aquí, ell està mirant què està passant al món per tal de fer segons quins moviments. Que és una cosa que, bueno, no sé si ja parla els anomars, que estava faltant. L'any 17, Espanya està contra les cordes. Perquè hi ha una triple revolta. Hi ha la revolta dels militars que amenacen a intentar, diguem allò, per millores laborals, diguem, posen contra les cordes a la monarquia, volen, diguem allò, estan farts
de que només els que vagin a l'Àfrica tinguin ascensos. D'altra banda, hi ha una revolució, una mena de revolta política en la qual hi ha tota una sèrie de gent que ha sortit triada, moltíssims republicans, però també els catalanistes, que ha sortit triada a les Corts, però s'han suspès les Corts i es reuneixen a Barcelona i que plantegen, diguem allò, un trencament respecte al que seria el sistema de la primera restauració monàrquica. I després hi ha la revolta social, amb vaga general, una aliança entre la UGT, que evidentment acabarà traint, com sempre ha fet el PSOE, perdó, el braç sindical del PSOE, no diguem-li la UGT, el braç sindical del PSOE, que diguem allò, acabarà fent un Pedro Sánchez, m'entendre? I en tota aquesta triple, és a dir, Espanya està contra les cordes i per tant contra la histèrica i després, com que no s'ha aconseguit la revolució, hi apareix la reacció. I la repressió que hi ha contra el catalanisme, que també està a punt d'aconseguir un estatut propi, però que al final fan una sentència al Tribunal Constitucional, fan, diguem allò, estiren enrere, i el catalanisme en un moment determinat, o la Lliga en un moment determinat tracta de flirtejar amb republicans i amb fins i tot amb la CNT, però evidentment diguem, això acaba com el Rosari de l'Aurora i és el que fa que explica que el Salvador Seguí vegi en la gent com en Cambó com una amenaça real, perquè al cap i a la fi a la Lliga van enquadrats els propis empresaris que es neguen a aplicar les bolidores i que contracten sicaris perquè pelin els seus i que, bueno, diguem, acaba vent-hi allò del piscolarisme, que són més de 500 morts durant tot aquest període. Que, a veure, aquest període s'ha explicat molt malament en la memòria popular, però que és, jo li diria una guerra civil. Penseu, a veure, sabeu quanta gent va morir a la guerra d'independència d'Eslovènia? 35 persones. Com, si alguna cosa li diem guerra, com li hem de dir al piscolarisme? O la transició, que en va haver unes 700. Doncs això, és diguem, qüestió de lectura política. El Salvador, el mapa i el Salvador Seguí, el carrer de la Catalunya. Sí. Existeix encara el carrer aquest, ho veiem canviat o no? La Rambla del Raval, hi havia uns edificis davant, va, hi havia la Fragua, que era un restaurant, per moviments socials de Barcelona, la gent que anava per allà, pel local, i ara ho han tirat, aquells edificis de davant, i queda, els edificis de davant del carrer de la Cadena, queda quan hi ha la Rambla de l'Ubai. És la Rambla del Raval, a l'esquerra, però el carrer Rambla del Raval. Hi ha és una paraula, és un neologisme. Un hotel així de 5 o 10 o 3. I a la plaça Salvador Seguí, al carrer Robador, si teníem la creu de Terchino i tal, hi ha una petita plaça, un petit reconeixement que no és... És un espai de gentrificació total. Jo hi havia estat als anys 80 i, bueno, diguem, han posat una ciutat a sobre de l'altra. Sí, és... Hi ha diferents paraules, comencem per tu, la noia vella i després allà darrere, el company de vella, i allà darrere. Me perdoneu si no... Endavant, m'agradaria que parlessi una mica breument, si poguessis parlar de amb quins aliats muntava el projecte contra el poder sindical, del qual, doncs, en seguida, d'una forma, era el portaveu. Una idea més acurada, doncs, de la possibilitat real, efectivament, de portar endavant aquest canvi en aquests anys que ho fa. I una segona qüestió seria, podria parlar-se d'una mena de continuïtat, d'un fil roig de l'apolificisme que començaria amb el desencís davant la mancança d'operativitat de la primera república a 1600, a partir de la revolució de setembre de 1868 i el gol que va sobrejugar el partit federal, aixecament després de 1869 dels federals, la conformació de la federació de treballadors de la primera internacional, que després tindria d'altres connexions fins i tot al seguit del catalanisme, no? La política de la Unió Catalanista, el recurs precisament a participar de les estructures polítiques de la restauració i que tindria un
projecció de saber una continuïtat a la política d'Isla, a la violència i la violència en les estructures polítiques. Perquè, justament, relacionament a les oligarquies de les estructures polítiques, doncs, bàsiques del partit demòcrata alemany, s'encarregava precisament de garantir-ho i tot des del bressol fins a la tomba, com deien els demòcrates alemanys, i que és el prototip del partit que seria el servei de la gestió de l'estat. Segona pregunta. Clar, jo tinc el meu llibre Provocació, que és la de tu no fer diferenciar. És un llibre Provocació que assumeix la tesi de que a Catalunya existeix una continuïtat important d'una rebel·lia continuada de matriu llibertària o de matriu, diguem, antiestatista, de desconfiança per l'Estat, en opinió meva, motivada per les experiències traumàtiques de tenir un Estat, diguem, que no només és hostil en contra d'una classe social, sinó també en contra d'una identitat, però que no és una idea original meva. Això ho diu el propi Vicenç Vives, gent sospitós de llibertari, perquè Vicenç Vives, en el seu Notícia de Catalunya, critica de que Catalunya sigui una societat tan revolucionària que és la que, diguem, rècord mundial en nombre de revolucions 11 des del Remences fins a l'actualitat, la filla Vistú. Clar, a veure, hi ha hagut molts historiadors que s'han fet la pregunta de com és que Catalunya ha arribat tan fortament, diguem, el món llibertari, que a vegades té una presència més institucional, com podria ser la força que va arribar a tenir en el seu moment doncs, la CNT, i de vegades, diguem, d'una manera molt més superrada o molt més implícita, avui dia, les institucions llibertàries no tenen una gran presència ni un gran pes públic, però que en canvi, jo sempre dic, alguna vegada que m'ha convidat l'Assemblea Nacional Catalana, que està tot ple de dietes, diguem allò, que sembla que siguin a fer un punt i que tenen un gat a casa seu i tenen, jo què sé, que és possible que votin a Convergència. Però jo, clar, jo els fets que organitzen un acte públic que tothom, algú està pujant cadires, altres està, diguem, posant les aigües, altres estan fent de relacions públiques, altres estan aparcant els cotxes. I jo sempre els faig la pregunta, bueno, aquí qui mana? Tothom em mira amb cara d'estrany. D'estranyes aquí. I, diguem, ho fem un mica entre tots, no? És a dir, això vol dir que la societat catalana està molt acostumada a actuar sense una autoritat. Diguem allò que representa fins i tot, i jo que soc mestre, hi ha una certa cultura llibertària a l'hora de gestionar els centres, fins que, diguem, cada vegada més intenten imposar que els directors tinguin més pes. Però jo crec que existeix aquesta cultura de fons, aquesta continuïtat, que té expressions diverses en cada moment històric. I que, a més, diguem, no només ho crec, ho reivindico com a part de la identitat catalana, però que no som únics. Suïssa, que és un dels estats més conservadors i més carques que us podeu imaginar, és una societat netament llibertària que, en el qual, doncs, que és un referèndum, són coses que passen 4 o 5 vegades l'any i que fins i tot tenen un sistema de defensa fonamentat en la participació de tothom i que de vegades no hi ha coses tan democràtiques. A veure, jo sé que aquí algú s'escandalitzarà, però diguem, jo crec que hi ha poques coses tan democràtiques com tenir un consell d'assalt a casa de cadascú, a l'armari de cada ciutadà i que a més doncs, diguem, té una capacitat d'autogestió bastant important. Això, l'anarquisme no necessàriament ha de ser d'esquerra. Un esperit, diguem, allò de veure que la societat pot funcionar sense ningú que mani d'una manera explícita. Jo resumiria amb un de anem a intentar no fer diàlegs, no, sí. Perdoneu, anem a intentar no fer diàlegs. La primera pregunta, la primera pregunta. Home, jo crec que sempre hi ha hagut una certa confluència i conflicte entre el que seria el republicanisme i l'anarquisme. Republicanisme i anarquisme, diguem, van lligats des del primer moment quan el senyor aquest, Giuseppe Panelli, arriba a Barcelona i per poder intentar, diguem, buscar, captar gent que es vulgui sumar a la Internacional Baconiana, doncs la primera cosa que fa és anar al Centre Republicà. I hi ha una confluència molt clara en l'època Pimargall, evidentment, però clar, republicans i anarquistes sempre han tingut una relació
ambient de tan pròxim o molt complicada, en tant que els llibertaris no creuen les jerarquies i els republicans a vegades sí que hi tenen, que a vegades han tingut un cert, una certa actitud una mica paternal, i sí que creuen les jerarquies. Hi ha algun fet històric que em sembla que és molt determinant en aquest àmbit. O sigui, jo crec que això és Fanelli, però ara no m'agradaria això. Perquè jo penso que Fanelli va vindre aquí i va certificar una cosa que existia, perquè si no, un senyor que no va llegir ningú, no podia llegir aquesta importància que s'havia donat, a partir de l'explicació del 19 d'en Samuel Lorenzo, que jo crec que amb aquest aspecte concret és completament falsa. Però igual, entrarem en un altre dia amb això perquè és un tema molt llarg. Però hi ha una cosa bàsica, o sigui, si el 1870 el Congrés Obrer de Barcelona escriu per primera vegada davant d'un grup important de gent, que són les Societats Obreres de Catalunya i alguna altra valenciana, alguna andalusa i una de Madrid, i diu que els obrers seran apolítics, que no antipolítics, que és tota la història aquesta de què vol dir algunes coses, això és un fet que no s'hagués quedat aquí. Però és que el 71 va ser un fet determinant, i és que la Comuna de París, que passa a ser l'exemple de totes les guerres catalanes de transformació, és destruïda pels republicans francesos. I els textos d'aquest moment, i no d'aquest moment, dels anys següents, situen un odi contra el republicanisme, i contra el republicanisme del qual la major part d'ells venien, els anarquistes, els internacionalistes, els socialistes, que són el nom que utilitza els anarquistes en aquell moment, el 1871. Però a partir d'aquest moment, diguem que la Comuna de París és molt important per entendre aquesta separació de camins. I també una altra cosa que deia el Xavier abans, que té una conseqüència bàsica, i és que tots els moments polítics, tots aquests que estem parlant, en la Primera República és vist i no vist. És a dir, no tenen la possibilitat d'accés al poder de l'Estat. I per tant, l'Estat se manté, l'Estat espanyol, pràcticament durant sempre, fins a la Segona República i fins al 36, en mans d'unes classes dirigents que no volen cap mena de canvi. Per tant, totes les possibilitats de canvi se produeixen, perquè aquestes s'exprimeixen realment dintre de l'àmbit sindical. I el 1871, una vaga tipògraf de Barcelona, aconsegueix pujar el sou un 60% dels tipògrafs. 60% respecte al que tenien abans. Això és una cosa claríssima i que es veu. Per la qual cosa, els canvis que es produeixin dintre de la societat, i que en aquest cas són a través del salari i a través de conquestes socials, se produeixen en bona part, les coses reals se produeixen a partir de precisament els sindicats i no tant dels partits. Els sindicats i partits sí que comparteixen un intent de crear tot un món propi. En el cas dels republicans, ho tenen bastant avançats als 70 del 19, al 80 continuen, però qui triomfarà en aquest àmbit seran més els sindicats que no pas la banda així més republicana. I després, tornant amb això, clar, per exemple, tenim l'exemple d'aquesta història d'amor que hi ha entre la CNT i els republicans durant els anys 20, durant l'època de la repressió de Primo de Rivera, que això ho explica molt bé Marc Santa Susana en quan la CNT mirava la independència, i a partir del moment en què l'any 31 diguem allò, l'Estat català passa a ser Generalitat i tracta de diguem, demostrar a l'Estat que pots funcionar com un Estat, i un Estat vol dir diguem, utilitzar l'autoritat i utilitzar la força per tal de reprimir diguem, qualsevol aspiració d'immediatesa que té la CNT, evidentment esclata un conflicte i fa que les relacions entre la CNT i els anglars, diguem, a banda, hi ha altres factors extres, més allà de la pròpia ontologia, però diguem, que fa que la relació entre la CNT i el republicà sigui molt complexa o molt conflictiva, bàsicament. Acaba tiros, evidentment. Sisplau. I disculpeu per les preguntes tan llarges. No, bueno, està bé i després ja agafem els últims torns de paraules. Primer aquesta noia. Vaig intentar parlar català, però... Vaig intentar parlar català, però no és el meu idioma, però em va costar molt. No, no. Ho sent, Sóc de fora. Va molt bé. Jo no sabia molt, la meva cultura política és molt deficient. Jo havia escoltat molt, o sea, havia escoltat el nom de Salvador Seguí, però no sabia res. I ara he llegit, perdó, el seu llibre no m'ha llegit, no sabia que existia, ara ho llegiré. Ha llegit el de Apòstols i Assassins, sí, i per això me vaig a baixar en ese llibre, perquè jo vull ser de Sant Rosó, i per vull saber la seva opinió. Vale? Tenim una atenció.
Expressa com, expressa com vulguis, eh? No, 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 no. Me llamó la atención de Salvador Seguín, que no sé si usted está de acuerdo. En este libro dice que él estaba en contra de la violencia. O sea, que él creía que el tema del pistolerismo y todo esto, la respuesta de los. No, la respuesta de los. De los, de la, de los de, a ver, como que se. A ver, había como una gente más. Que utilizaba, usaba las armas como respuesta a la represión, ¿no? Sí. Estaba en contra. Sí. Eso dice, este creo que yo le digo, ¿eh? Sí. Eso entonces, bien. Incluso llega a decir que había gente misma de la GNT, o gente nazista, que llegó a pensar en él como un, bueno, un traidor o. Bueno, algo así. ¿Sí? Correcto. Entonces, bueno, no sé si esto es así o no, porque no sé si es exacto, pero a mí me ha llevado a pensar que el tema de la respuesta armada, ¿no? Que es un tema. Sí, claro, porque yo digo, una vez pensaba, quizá tenía, si es así lo que dices, quizá ten, si, es, si, es, si Salvador se pensaba así, quizá tendría razón que el responder con la violencia generaba más represión, es posible. Pero también yo pienso, pero en una situación como aquella, ¿cómo te quedas sin responder? Eso, sí, quien dice que hacía situación, eso es peor. A ocurrir en otros momentos de la historia y muchos. Y no sé si me explico. Sí, sí, sí. Lo que quiero decir es tu opinión: si realmente Salvador pensaba así. Bueno, a ver, sobre los, si el centro refiere a los subtextos y el que digan a sus poetas, dice, obviamente, Salvador Seguí creía en la legítima defensa. De més, diguem, era algú que en més d'una ocasió havia agafat el poder, com en 1909 a la Setmana Tràgica, i s'havia, diguem, esbarrossat com qui hi hagués algú. Però intel·lectualment considerava que la violència, diguem, a més de moralment reprovable, era diguem, políticament inútil. Per què? Doncs perquè bàsicament hi havia una desproporció molt gran entre la capacitat que un podia fer, diguem, el mal que un podia fer a l'Estat i el mal que podia fer l'Estat contra tu. És a dir, la violència, diguem, tens les de perdre si lluites contra un enemic superior. A més, ell considerava que podien haver-hi, això ho explicava en els seus textos i les seves entrevistes, que hi podia haver-hi efectes no desitjats, com de fet es va demostrar que passaria. És a dir, que al final, si haguessin, si hi arriben persones que es dediquen al pistolerisme i aconseguir, per exemple, diners a base d'atracaments i, diguem allò, a fer venjances i aquestes coses, que hi hagi gent que arribi al moviment llibertari que es converteixin en professionals de les pistoles i aleshores doncs, hi hagi, al final acabem un sistema de confusió. Com de fet ha passat històricament en totes les moviments en els quals hi hagi hagut guerrilla, gent que pot arribar molt ben intencionat, molt, amb molt bones intencions, però que al final s'acostuma a viure de la seva pistola i que després resulti un problema desmobilitzar-lo, sobretot quan diguem, un s'acostuma a aconseguir coses a través de les pistoles. Clar, ell, a més, ell considerava que si una revolució arribava abans d'hora sense que hi hagués una preparació política, hi havia aquest perill de conquerir la cimera, diguem allò, conquerir l'àtic de l'Estat, el cim de la piràmide, però en realitat no transformar res. Des d'aquest punt de vista sí que era contrari a la violència, tot i que ell algun moment sigui a favor de la legítima defensa. Però clar, és, la violència, a més, ell explica que podia corrompre les relacions i, a més, primer de tot, la violència no faria seduir a les classes mitjanes. Ell considerava que calia seduir a les classes mitjanes per aportar-les cap al seu interior. I, bueno, això, moralment discutible i, sobretot, estratègicament estúpida. Ell considerava que la revolució era, havia estat, els palaus d'hivern estava la mentalitat col·lectiva de la gent. Si tu aconseguies que tothom canviés de parer, no només el teu gueto, no només la teva secta, diguem, l'Estat amb una empenteta podria caure, finalment. Però si tu ocupaves l'Estat violentament i no havies fet aquesta revolució interior, no seria gran cosa. Això estava dins de la CNT per aquesta postura de Salvador Seguí. Ah, sí, sí. Crec que sí, a veure, efectivament. Què va passar? A veure, els sicaris i la patronal no eren idiotes. I quan havien de carregar-se algú, era carregar-se... Perquè, a veure, la patronal també es va carregar patrons.
aquells patrons que estaven disposats a negociar la CNT també van, diguem, enviaven a assassinar-lo, perquè hi hagués allò una... que clarament quedés molt clar que només els sectors més intransigents de la patronal tinguessin possibilitats d'èxit. I evidentment, quan es carregaven aquells sindicalistes que tenien més experiència, que tenien més capacitat de negociació, perquè volien una guerra sense quarter. Clar, què passa? Si tu detens o mates i elimines els, diguem, els sindicalistes més veterans i més raonables, deixes en mans de, diguem, de l'organització, amb aquesta organització en mans de gent més inexperta, gent més jove i gent més radicalitzada. I en el moment en què, diguem, Salvador Seguí, després de passar per diverses etapes diguem, de presó, torna a intentar en alguns congressos de la, o en algunes reunions de la CNT reivindicar la cultura tradicional, aquests sectors més radicals, més acostumats a les armes i que veuen que no tenen cap altra sortida i que estan immersos en una dinàmica de guerra dient directa, evidentment sí que diguem, el critiquen, almenys tenen, i arriba un moment en què el tio doncs, diguem, planta i se'n va a Tarragona a treballar, diguem, de masover un lloc, i dura poc, però diguem, sí, l'acaben marginant en la seva última etapa. L'etapa en què ell intel·lectualment està més brillant és l'etapa en què orgànicament està més marginat. Aquí ara em defineixo dos punts perquè ho va dir pràcticament tot. Però hem de tenir en compte que aquest moment, el moment que planteja tot això, no hi ha memòria històrica, sinó que hi ha memòria real sobre què havia suposat el 96. El procés de Montjuïc és completament present. El procés de Montjuïc és quan l'Estat agafa i es dedica a agafar tota la plana major i tota la menor, i tota la menor encara, del sindicalisme organitzat i l'extermina. Amb l'excusa de que hi havia hagut una bomba damunt de la presó de Corpus que molt probablement va ser tirat per algú que no pertanyia a cap grup llibertari ni res, perquè entre altres coses la va tirar a la cua on anaven els pobres i no a la part del davant, que era per passar per davant seu, on hi anava l'arquebisbe, l'alcalde de Barcelona, el governador militar, etc. Doncs bé, aquest punt, el 96, serveix i avui és possible llegir les actes. La norma que envia la Guàrdia Civil de Barcelona a la policia que diu deteniu a totes les persones de les quals se'n sàpiga el nom per la premsa obrera. I això vol dir a qualsevol persona que signeu articles. La gent del més radicalitzat signava cap article mai? Evidentment que no. Què van detenir? Van detenir tota la part de dalt de la FETR en aquell moment, que era el sindicat anarco-col·lectivista del moment, i la van fer desaparèixer. I pràcticament fins al 1909 no va tornar a haver organització. I això ho sabien perfectament. Un enfrontament amb l'Estat no era la teoria d'enfrontament amb l'Estat, però no, és que ells coneixien tota la gent a qui havien torturat, a qui havien matat i a qui havien fet desaparèixer. A la qual cosa tenien la memòria completament present. Sabien perfectament que un enfrontament total era un suïcida completament. Ara bé, hi ha textos que expliquen, i un text en concret, que és l'entrevista del García Oliver, que li fa, que surt publicada per la Fundació Salvador Seguí, un llibret molt petitó, no surt a l'Eco de los Passos, on aquesta entrevista, García Oliver explica que ell va anar a fer pistoler a Barcelona i es va entrevistar amb un grup de sindicalistes dels quals Salvador Seguí en tenia ple coneixement, és a dir, de les activitats que faria. Aquí m'ho hem de creure, però segurament, evidentment que es van dotar d'una seguretat perquè ho estàvem matant pel carrer, però no van entrar a la guerra total i a la part teòrica, evidentment, van plantejar-se totalment en contra, seguint una tradició que és una tradició que arrenca d'un antimilitarisme, perquè evidentment es veu la professionalització com un fet militar completament i que tenia un precedent lògic i clar. També és veritat que, bé, sí que és veritat que jo cito textos. Jo, saber com pensava Seguí, no ho sé, però, clar, és possible que, diguem, per evitar encara més repressió, en les seves declaracions públiques, els seus textos, moderés molt el seu llenguatge. Potser sí que considerava que era una bona idea, però, clar, malgrat tot té lògica el seu raonament. Hi ha una altra dues paraules més? Sí, sí, és una mica una quimera aquesta pregunta, però una mica com creieu que Salvador Seguí, un personatge com Salvador Seguí, no? Un pensador que partia de l'acció, que fins i tot parlava una mica del tema de la lluita armada, de la violència, com creieu que veuria, una mica traslladant el seu pensament a l'actualitat, com creieu que veuria una mica el paper dels sindicats
els papers dels sindicats actuals que estan completament, no, o sembla que estan completament venuts als poders, que estan prenent decisions totalment a les esquenes de les seves bases i fins i tot dels treballadors, que estan veient o que fins i tot han col·laborat amb que la classe treballadora vegi com que les vagues són una eina no de canvi, una eina de transformació, sinó una eina que no serveix per a res. Com creieu que veuria aquest paper i quin seria d'alguna manera la seva postura o la seva línia a seguir per quin seria el camí que haurien de prendre els sindicats per evitar o per combatre aquest espoli contra la classe treballadora avui en dia, no? Una mica, potser és una pregunta una mica estúpida, però quin seria el seu paper portat a l'actualitat davant el paper dels sindicats que fan un treball des dels despatxos totalment en contra dels treballadors i les treballadores? Doncs això hauríem de fer una ouija, també. A veure, el problema és que estem parlant de contextos molt diferents. Els primers dècades del segle està molt clar qui és senyor i qui és treballador. I diguem, la distància no només econòmica, no només de les condicions de vida, sinó també la distància psicològica i la distància cultural és abismal. Avui, clar, la percepció de qui és treballador i qui és senyor, bueno, a veure, ja us ho dic directament, gràcies a instruments com la sociologia, veiem que, diguem, almenys a Catalunya, quan més avall és el nivell cultural i més avall és el nivell, diguem, sociològic, més votes al PP i Ciutadans. Això està clar. La qual cosa, clar, diguem, i el sindicalisme s'ha transformat en la mateixa mesura que s'han transformat moltíssimes, moltíssimes i moltíssimes coses. Això, diguem, la pròpia CNT, també, a l'època dels anys de seguir, també tenia llibertat, no pensi, també tenia, diguem, la prioritat obrera, era... Sí. És molt difícil, a veure, és molt difícil saber-ho i és molt difícil ara que la gent, diguem, se senti formar part d'un sindicat i molt revolucionari, perquè la percepció social i la percepció social doncs no tenen res a veure amb l'època de seguir. I fins i tot la retòrica. La gent no se sent treballadora. Jo penso que el context és pràcticament impossible de comparar. Més que res perquè la segona part de la societat dedica el seu temps a tot allò que podria aconseguir dintre del sindicat, perquè l'objectiu principal del sindicat és transformar la societat, però no només a partir de la lluita laboral. Avui no hi ha cap sindicat a Catalunya, i jo soc de la CGT, però cap sindicat a Catalunya que construeixi un món alternatiu sencer, o que tingui la intenció de construir-lo, és a dir, que tingui la intenció no teòrica, sinó que l'agrupació amb cooperatives que serviran per la transformació col·lectivista de la societat i que, de fet, l'aplicació del 36 és claríssim. O sigui, el cooperativisme, el col·lectivisme, hi ha llocs en què és la mateixa gent que passa al de lloc, i altres llocs no, però en molts llocs no, sí, a través de les teories que Peiró, que penso que també és un dels grans continuadors de les teories de seguir, farà. És a dir, hem de preparar-nos per allò que construirem, però feu ja, no teòricament, és a dir, feu aquí. I a més, amb la voluntat que sigui tan integradora de tothom com sigui possible. Avui aquesta voluntat no existeix, és a dir, la major part dels sindicats tenen persones afiliades que tenen salari. I per què? Perquè sí, perquè el sindicat solucionem aquesta part, però tota la resta de coses que en aquest moment és bàsic, és a dir, el sindicat té al seu voltant un teatre, el sindicat té al seu voltant un espai on col·lectivitzar tot el que sigui, un cafè. El sindicat té al seu voltant un grup de gent que es dedica a anar d'excursió quan no sé què. Però no com a cosa afegida, sinó com a cosa central. Això no existeix enlloc. Bueno, seré molt provocador ara. El problema és que ni el sindicat ni les esquerres tenen un projecte alternatiu, diguem allò, diguem, mínimament coherent. Ara, els que tenen un projecte alternatiu són el senyor Trump i la senyora Le Pen, que estan, diguem, realment estan transformant el món, en la direcció contrària del que voldria. Però, clar, el problema és que les esquerres, els sindicats, diguem, estan empanats i no tenen un projecte viable
pensat, coherent i ambiciós. Jo discrepo amb això, amb el fet que... La part final, que és el que ho tenen, és veritat. Que nosaltres no tenim és un altre tema. El que passa és que nosaltres tenim un munt que funciona alhora, que molt pocs d'ells estan vinculats a cap sindicat, i que alhora s'autoignoren perquè precisament posar, diguéssim, la marca de cadascú del món del propi d'allò és una cosa bàsica i central. És a dir, estem en un moment en què allò que a partir del 1996 va suposar la creació de molts espais autònoms que anaven convivint i funcionant. Tinc 96 perquè em sembla que és una de les que és una batista important. El 94. No, el 94 però aquí els efectes es redueixen, penso que a partir del 96, a partir d'un munt d'històries. No acabaríem explicant això perquè és molt, molt més llarg, però crec que a tot aquest àmbit ara diguéssim estem en un punt de recollida i a veure com acaba aquesta recollida. Perquè segons la recollida vol dir, és a dir, què ha passat durant tot aquest temps? Doncs la veritat és que els espais autònoms s'han multiplicat. S'han multiplicat com diríem d'una cabanera al 92. Que tot allò que suposa la transició i l'extermini de la transició i projectes que venien d'aquell moment i que el 92 pràcticament acaben amb un o res, hi ha uns anys dintre d'allò, i el 94 hi ha tota una sèrie de coses que comencen a funcionar i comencen a tindre resultats del 95 i comencen a estendre's. Tot això, que era un espai així de creixement, jo veig que està, diguéssim, tancat. Sí. Hi ha un perill important de... Vull dir que apareixen una altra vegada unes teories polítiques pròpies de l'esquerra, estic parlant de l'esquerra més alternativa, que tornen a ser, que basen la seva existència en l'exclusió. I ja veig que després, perquè si no, després farem el debat amb dos últims torns de paraula. Agrair al Simón, ara que està aquí, que ens hagi sentit. Tres torns de paraula, t'apunto, no t'havia vist, t'apunto l'últim, si et permets. Fem un, dos, tres i tancarem una miqueta per poder. O bueno, o les fem totes alhora i això. Company, per allà darrere. Ja ha respost. Allà darrere, sisplau, ben alt, que no ho gravarem. Era un veritable revolucionari, amb la Malana o fèiem la guerra per tu compte. I sobre el Pou, i aquest senyor, sisplau. Jo crec que on hi posa la mala relació. Porta de Catalunya. I Catalunya amb una intel·ligència. És molt important amb una intel·ligència. El poder no va arribar. No hi ha més de dir això. L'amor i l'amistat i l'espai social. I es pot practicar que quan no es té, no pot ser ni el poder ni el dret ni el tema de vida. Són una falta de fer això. Però allò és també de, i a vegades jo sóc una mica que no s'ha dit, clar, generar diàleg entre la societat i una expressió de la vida és tan imprevisible i el davant entre els humans. Per tant, generar diàleg, no hi ha concepció, no hi ha coneixement. I llavors, clar, parlant-se en el diàleg, què tenim els catalans? Sempre hem dit, que això són tan anarquistes. Sempre hem dit, la gent parla amb temps. Parlar és una raona. Per mi, buscar la intel·ligència i la intel·ligibilitat de les coses. I a través d'això, la sí, no va en la línia del que tens aquí. Jo he sigut molta part de la meva vida petit empresari i he sigut treballadors. Això perquè ve a compte la pregunta que he fet de Roger, que el canvi de l'època del Salvador Seguí amb la d'ara. La penya era meua, perquè poguessin fer vacances. La penya era, i eren els treballadors més ben treballats, més ben pagats, probablement, de la comarca i potser de tot lleida del meu rang. Ja, perquè jo tinc consciència, no és un quart fort, consciència que tenia, no? Doncs, i una de les vagues que hi ha hagut el primer, que va haver contra tots els sindicats, va, que no hi ha, o no, un altre, no, com que no? Si és per base, és això? No, no, el problema és aquest, el canvi de mentalitat, com ha dit ell, que és un dia que ara vol dir una altra. Respecte al CUP, jo crec que és una mica misteri, però jo crec que, a veure, el CUP, té molt a veure amb el que explicava
les organitzacions polítiques són un punt de relativisme molt gran, en el sentit que moltes persones reclamen una organització política per aspectes extrapolítics, perquè per una qüestió de sociabilitat, de confiança, hi ha moltes persones que han entrat en un sindicat o han entrat en una altra proporció que no hi tenen a veure amb la ideologia, i després un cop allà potser ja s'hi aniran formant. I per tant, doncs, això de vegades jo crec que hi donem massa importància a l'article i diguem, una mica menys importància al que seria la, diguem, la voluntat política. La voluntat política i el moment polític. Però bueno, no sé, jo sobre el punt de molt sensibilitària, tot i que sé que a Lleida, a Terres de Lleida, sempre té molta importància que cal. La conversació sempre. Doncs, si us sembla, farem un petit break. No marxeu, sobretot, 5 minuts. Ara, el que us demanem és que no ens disgreguem. Hi ha un debat bastant interessant, no només en la societat, sinó en el nostre col·lectiu. I veiem que hi ha hagut gent de tot el territori. Pensem que el podrà enriquir. Serà un... Jo vull llençar una miqueta a l'inici del debat per fer un petit break i tornar a l'inici del debat. Vale. Després continuem. Fem 5 minutets, ens tornem a trobar i fem aquest debat. 10 minutets. 10 minutets.